Viatge en alta velocitat entre Barcelona, Saragossa i Madrid des de només 9 euros. Wigo, let's go! Per començar a posar-te en forma, t'has comprat unes sabatilles per semblar més ràpid, un rellotge amb GPS per mesurar la freqüència cardíaca i fins i tot roba ultratècnica. Però el primer pas pot ser més senzill i natural, com els talls de formatge Millán Vicente. Millán Vicente, 100% natural, 0% bla bla. Esta paella no la supera ni Arguiñano. ¿Cómo va esa paellita, Carmen? Fácil, fácil. ¿Te has visto bueno? Pues claro. Caldo paella fàcil, gallina blanca. Si quan et diuen Operació Bikini, tu penses en pernil i formatge. Cago en la puta, otra vez me he puesto en 140. Si quan sents que parlen de Kevin Bacon, tu afegiries amb formatge. Nos gustan muchas cosas, pero cocinar nos la pone super palote. Si ets d'aquest tipus d'amant de la cuina... ¡Viva Rusia! Viva Rússia! Es que está bueno, joder. Cada dia, d'1 a 2, les receptes de Robin Food a 8TV. De la costa a la plana, del romesco al pil-pil, un bon raig d'olivorges, que bo que és. De la costa a la plana, del romesco al pil-pil, un bon raig d'olivorges, que bo que és. Viatge en alta velocitat entre Barcelona, Saragossa i Madrid des de només 9 euros. Wigo, let's go!